Bé, la veritat, jo estic molt content d'estar així amb vosaltres perquè com a membre de la Unió dels Federalistes Europeus i del seu Executive Bureau és una satisfacció tindre a Federalistes d'Esquerres en el Parlament Europeu. A més, treballen en aquesta casa amb la delegació socialista espanyola, amb el Javi, i estic molt d'acord en tot el que s'ha dit. M'agradaria afegir un poc, que potser s'ha parlat no tant, encara que ho ha recordat també molt bé Marcelo, la dimensió internacional o mundial del federalisme. És a dir, el federalisme és una idea per a Espanya, sense cap de dubte, és una idea per a Europa i és una idea també per al món, com idees com l'Assemblea Parlamentària de les Nacions Unides i altres. I encara que aquest horitzont, diguem, mundial pot semblar utòpic, té clarament una virtualitat en el sentit que el discurs que heu fet sobre la sobirania, la sobirania és un concepte que jo crec que tenim que reconèixer els que som federalistes i progressistes com reaccionari, perquè la sobirania és el poder que no reconeix superior. El federalisme precisament el que fa és posar en comú la sobirania per a gestionar les polítiques, la convivència i el poder del que parlava Javi López. Aleshores, en puritat, la sobirania nacional, inclús la sobirania europea, són sobiranies accidentals. El nostre objectiu, si té que haver una sobirania, és una sobirania del conjunt de la humanitat. I, per tant, crear noves sobiranies a través del dret a decidir, i polemitzar una miqueta amb el que deia Ernest, jo crec que va en contra d'aquest principi d'universalisme, que és a lo que tenim que tendir com a federalistes. I també crec que hi ha que valoritzar el que s'ha dit, o de Marcelo o altres, la dimensió social del federalisme. És veritat que aquesta associació es defineix federalistes d'esquerres, algú podria dir que és un poc redundant, perquè com recordava Marcelo, l'Europa social, l'Europa dels treballadors ja està en el manifest de Ventotene. No és només, com també ha dit el professor Botella, un arreglo institucional, té valors, té polítiques, té contingut i també hi ha un contingut social. El federalisme és una ideologia de la il·lustració, com el socialisme, com el liberalisme, i comparteix amb ell, amb liberalisme i socialisme, una voluntat emancipadora. El valor clau del federalisme és la pau, el del socialisme és la justícia social. Evidentment, posar les dues coses juntes és el millor que es pot fer. Moltes gràcies. Hi ha més coses? Algú vol dir alguna altra cosa? Comentaris, Irache. No, simplemente saludaros. No he podido estar desde el principio, pero puedo decir que lo que he escuchado me ha reconfortado mucho, sinceramente y de corazón. Sobre todo en estos momentos, en momentos complicados en todos los niveles, en el estatal, aquí en Europa, con debates abiertos que nos dedican mucho tiempo a hacer reflexiones, y posiblemente tendríamos que entender que estas reflexiones deben de ser también en espacios más abiertos como este para poder escucharnos mejor los unos a los otros. No estaremos en todo de acuerdo, por supuesto, pero esas palabras que nos has trasladado sobre que dentro de la diferencia, la diversidad y la pluralidad tenemos mucho más por construir juntos, como digo, es algo que hoy me congratula poder escuchar. Gracias. Ante el entusiasmo por tomar la palabra, que veurem per després, anem a projectar el teaser del documental que estem preparant amb el títol federal, que em penso que es podrà veure en més bones condicions que ahir en bar al barri. La historia de la humanidad es la de una mezcla constante de pueblos, grupos étnicos y culturas diferentes. Es la de una convivencia a menudo complicada. Cada asentamiento humano del planeta es el resultado de una superposición de orígenes y de identidades diversas.
La historia de Europa y en general la de todo el mundo es la de una discusión permanente sobre fronteras y territorios. Una discusión que ha costado millones de vidas y sin otra solución que la negociación y el pacto. Todos los sentimientos identitarios son legítimos y deben poder afirmarse en libertad, nunca en la negación del otro. Siempre habrá quien quiera exacerbar las pasiones identitarias para sacar provecho. Es un juego sin fin. La única respuesta es entender el origen real de los problemas, sin guerra de banderas, y el valor de compartir las decisiones. ¿Cuánto tiempo seguiremos acudiendo al eterno recurso del enemigo exterior? ¿Cuánto tiempo seguiremos reclamando nuevas fronteras allí donde ya no caben más? El mundo está cambiando. Las fronteras se diluyen. Las desigualdades entre países y entre capas sociales cada vez son más patentes. Las soluciones serán globales o no serán. Cada vez se necesitan más instituciones supranacionales, más coordinación, más diálogo. Ya sea en Canadá, en Suiza, en Estados Unidos, en la India, en Brasil, en Alemania, como en toda Europa, el modelo federal se está imponiendo como el único que permite las soberanías compartidas, la aceptación de las diferencias, la responsabilidad de los pueblos sin poner en discusión permanente las reglas de convivencia pactadas. Con este documental queremos entender qué es y cómo funciona el federalismo entrevistando a expertos, contando historias personales. Queremos ver cómo transforma las reglas de convivencia social, cómo cambia la vida cotidiana de la gente, sin rehuir el debate ni la controversia. El futuro es complejo y los modelos de gestión política también lo serán. Pero sin duda, el futuro es federal. Esto es lo que queremos entender. Esto es sobre lo que queremos reflexionar. Alguns havíem demanat per parlar. En primer lloc hem vist la Sara Jaurietas, sisplau, després Antoni Sitges. Sí, moltes gràcies. En primer lloc, soc la Sara Jaurietas, soc membre de Federalistes d'Esquerres i vull agrair molt als amics eurodiputats que ens han convidat a estar aquí. Portem més de 24 hores i la veritat és que estan sent unes sessions i uns debats molt enriquidors. Jo els volia fer una pregunta, en la línia del que ha sortit a la taula. Des de Federalistes d'Esquerres s'enfoca una mica el concepte federal des d'aquesta doble visió, més creiem que és la solució que hi ha al territori, que coneixeu bé, de resoldre la tensió territorial que tenim a Catalunya amb Espanya, però ho fem en paral·lel amb aquesta construcció europea reforçant el paper polític que Europa té, en àmbit segurament més coordinant temes de fiscalitat, de seguretat, elements que coneixeu. Llavors pensem que aquesta inspiració amb Europa és important perquè a Catalunya, a part d'aquest suport a la gent que se senten d'esquerres, que comentava el Javi, hi ha un europeisme aplastant. Per tant, la gent mira, s'emmiralla a Europa. Per tant, la pregunta als eurodiputats seria una mica això, com veieu vosaltres, entre els vostres companys també, i en quins sectors penseu que aquesta Europa pot anar avançant més políticament amb aquest reforç més polític i com creieu també, quina percepció hi ha aquí en els companys europeus d'aquesta solució que plantegem pel territori, per Catalunya, d'un estat membre, que és Espanya, amb aquest avanç que veiem de futur, que veiem amb la construcció federal com a nova organització territorial. Toni, sisplau. Soc Toni Sitges, soc vicepresident i membre fundador de Federalistes, sense afiliació política, però compromès socialment i representant una mica el compromís de l'acadèmia universitària en el procés federalista. Jo volia prendre una mica la paraula, potser perquè no l'aprenguin o no la volen prendre algun dels que ens escolten, no federalistes, sinó diputats que podem tenir aquí o periodistes, som el tema de la llengua. Perquè realment una de les coses que saps, Joan, nosaltres hem tingut bastanta relació amb eurodiputats que han tingut, diputats del Parlament irlandès, dels països bàltics, francesos, hem tingut relacions dintre d'aquesta
cosa que en diuen el Diplocat, que hem assistit repetidament a les seves reunions, i un dels temes que preocupa sempre a tothom que ve de fora, que intenta entendre la situació política de Catalunya, és el tema de la llengua. A mi m'ha agradat molt la intervenció de Marcelo amb aquesta idea de l'ús pràctic en contra de l'ús reivindicatiu polític de la llengua. Joan, potser podries aclarir una mica o parlar per la gent que ens escolta sobre la qüestió lingüística, el que ha passat amb el manifest Koiné, defensant el monolingüisme pràcticament. Com ho veurien des de federalistes aquesta situació, que crec que interessa molt als companys d'altres països? Hola, soy Alfonso López Borgoñoz, soy miembro de Federalistas de Esquerra y simplemente quería hacer algo muy sencillo en el sentido, dentro de unos días se conmemorará el 80 aniversario de la llegada de los brigadistas internacionales a España con motivo de la Guerra Civil Española. O sea, recordar cómo hace 80 años muchos italianos que después acabaron en Ventotene fueron a luchar a España en base a un compromiso político pero no territorial. Es decir, como jóvenes de Estados Unidos, como jóvenes franceses, ingleses, como jóvenes de todo el mundo, hace 80 años, lo digo porque seguramente Spinelli se encontraría con mucha de esta gente en Ventotene, porque muchos de los que estuvieron en España pasaron a Francia y acabaron en Ventotene, en ese espíritu de crear una federación, darse cuenta de que los ideales son mucho más importantes que los territorios. En la Guerra Civil Española fue diferente, la Primera Guerra Mundial fue una guerra entre estados, pero a partir de la Guerra Española ya hubo otras cosas, es decir, las mujeres lucharon, salieron realmente con las armas a la calle y eso era, digamos, relativamente revolucionario. Soldados negros luchaban con soldados blancos y eso la gente no lo sabe, pero era realmente revolucionario porque en Estados Unidos no sucedía. Y creo que es muy importante recordar cómo posiblemente Spinelli en este momento se dio cuenta de lo importante que eran las ideas más que los territorios y más que las cosas. Como en Europa se estaba empezando con una Segunda Guerra Mundial en el que Berlín era defendido por falangistas españoles y rusos blancos y era atacada por rusos rojos, por comunistas alemanes y comunistas españoles. Es decir, cómo las ideas eran muy importantes y cómo muchas veces los territorios, en el fondo, es lo de menos. Yo creo mucho en el pacto, creo en la fuerza del federalismo, en la fuerza de buscar puntos de unión, en la capacidad de encontrar puntos de acuerdo y cómo es una vergüenza todo lo que está pasando con la crisis de los refugiados, que como muy bien dijo Joan Botella en una charla, era más que una crisis de refugiados, que también lo es una crisis de Europa que demuestra cómo Europa está siendo incapaz de dar soluciones de una forma práctica a cosas que suceden en sus fronteras, como Hungría en unos días tiene un referéndum que es realmente demencial, que está expulsando gente a Serbia, que no es un país de la Unión Europea, lo cual es completamente enloquecido. Y en fin, simplemente recordar eso, que dentro de unos días se cumple el 80 aniversario de estos brigadistas que vinieron de todo el mundo por luchar por sus ideas y que posiblemente algo de ello, igual Spinelli en Ventotene, tuvo algún tipo de influencia. Nada, eso. Tomás. Buenas tardes, soy vocal de la Junta Directiva de Federalistas de Esquerras y quisiera aprovechar este magnífico escenario para librar una pequeña y modesta batalla que he iniciado dentro incluso de la Junta Directiva y que he empezado a dejar mensajes. Es como un eslabón perdido de nuestra estrategia de construcción de una cultura federal. Hemos insistido mucho sobre el lado de la organización de la diversidad. Es una de las facilidades que puede ofrecer el federalismo, cómo organizar en la unidad federal la diversidad. Pero hemos hablado mucho menos, al menos hasta ahora, y yo quisiera promover esa otra dimensión del federalismo, de la lealtad. Por dar un ejemplo, nadie de los que ha intervenido ha mencionado esa palabra. No tiene ninguna gravedad más que no está presente en nuestras prioridades. Yo creo que debemos insistir mucho sobre ese lado, porque construir una cultura federal en el clima actual de Europa y de España y de Cataluña es enormemente importante que esa dimensión del federalismo, la lealtad, esté muy presente, porque partimos de una situación pésima de desconfianza, de acumulación de agravios reales o percibidos, pero ahí están, y de incluso una práctica perversa de lo que se había avanzado en el Estado de las Autonomías,
que pareciera que eso iba dando capacidad de autogobierno y autonomía, que lo ha dado, evidentemente, pero sin embargo ha creado una dinámica perversa de cantonalismo casi. Es decir, todo el mundo ha concebido esa oportunidad histórica constitucional de ver qué hay de lo mío. O sea, se ha construido muy poca idea de proyecto común, de arreglos comunes, de debate común, sino simplemente qué puedo sacar del debate que me convenga a mí. Y claro, eso es nefasto. O sea, construir una práctica política constitucional sobre ese tipo de cimientos es realmente muy arriesgado y yo creo que muy frágil. Entonces, para acabar, simplemente es un llamamiento modesto y constructivo, y desde dentro, una reflexión desde dentro de la propia organización de federalistas, de que tenemos que empezar a trabajar mucho esa dimensión. Digo lealtad, pero detrás de eso hay muchas cosas, ¿no?, que tienen repercusiones de organización institucional, de organización política, a todos los niveles, desde lo local hasta lo más elevado del Parlamento Europeo. Sobre todo porque, bueno, los ejemplos sobran. Lo que está pasando con la crisis de refugiados es un excelente ejemplo de deslealtad. O sea, cada uno ha ido a resolver el asunto por su cuenta. En fin, termino. Quería dejar puramente esa ficha para que entre todos podamos avanzar por esa senda también. Comença tu. No. Comença, Marcelo. Volia només dir dues coses sobre el tema de la llengua i després de les brigades internacionals. Després del calma. Històricament mai va existir una puresa de la llengua. És una construcció, una falsitat total. Exemple personal. Fa 2 anys vaig fer la primera traducció del poema de la Rosa als llavis, del Joan Salvat Papasseit, que la considerem un grandíssim poeta de Catalunya. I la llengua de Joan Salvat Papasseit és molt diferent de la llengua és català, però molt diferent. Per tant, la llengua es canvia, segons les pràctiques lingüístiques, el language, fins i tot les llengües literàries, fixeu-vos. Això implica, i no l'esclou, ni gens ni mica, la defensa de les llengües. En aquest cas el català, el gallec, l'eusquera, etc., de totes les llengües de la nostra Europa. Però aquesta defensa i promoció, l'immersió lingüística de la llengua, no ha de ser en contrast, en lluita amb altres llengües. Totes les llengües als Estats Units d'Europa han de tenir la mateixa ciutadania i força. I això, fins i tot, fa bé perquè fa els nostres nens i les nostres nenes. O sigui, hi ha molts estudis que, els científics, vull dir, de les universitats, que expliquen que el cervell dels nenes dels nens, quan aprenen des que són nens, que són molt petitets, 2, 3, 4 llengües, no tan sols a l'escola, sinó a la vida, els cervells funcionen millor, o sigui, s'entrenen millor. Com una persona quan has d'anar a les Olimpíades, natació, has d'anar moltíssim. Igual funciona per les llengües. Per tant, defensa de totes les llengües, defensa del català perquè fa Catalunya, però defensa del castellà també. Defensa del bilingüisme, del trilingüisme, del plurilingüisme. 2, perquè fan les brigades internacionals. Construir una Europa, als Estats Units d'Europa, una Europa unida i social, significa també construir una memòria històrica compartida. Les memòries històriques no són d'un estat, mai va ser-ho al llarg de la història mundial. Un exemple molt concret. Van anar a Espanya, a Catalunya, etc., uns quants brigadistes internacionals italians. Aquells que van salvar-se van tornar a Itàlia, van ser els jefes, els capos de la resistència antifascista italiana, perquè s'havien format tant militarment com políticament
a la guerra d'Espanya, es diu en italià, i quan va tornar a Itàlia van ser uns capos, uns jefes molt eficients perquè s'han format allà. I fins i tot els feixistes encara, i els feixistes. Mussolini va enviar 40.000 persones, soldats, delle truppe volontarie espanyoles. L'aviazione legionaria italiana, els bombardejos italians, etc. Ara no vull allargar-me massa. Aquests mateixos fascistes van ser els enemics dels resistents garibaldins a Itàlia. Per tant, les memòries històriques hem d'analitzar-les, d'estudiar-les, de sentir-les fins i tot com memòries compartides, si no anem enlloc. Gràcies. Tenim una paraula pendent, ara la reprendrem, però abans d'això acaba d'arribar l'Albert Soler, l'autor de la pel·lícula de la qual abans hem vist una presentació. No sé si Albert vols dir alguna cosa a l'audiència. A veure si funciona això. Hola. Sí, ja funciona. Bé, no, espera, és que em sento una mica... Me'n posaré aquí, Utilitza el micro pels intèrprets. El micro pels intèrprets? Sí, que utilitza el micro per cada. Vale. Bueno, anem en català, això? Tothom entén el català? Sí. Bueno, res, els que no coneguéssim el projecte ja heu vist una mica el tràiler. Suposo, malauradament m'he perdut la presentació perquè estava fent una entrevista pel documental, la qual cosa indica que això encara és un work in progress. I està bé, del que heu vist vosaltres, el que està sent ara la pel·lícula, doncs hi ha hagut tota una maduració, hi ha hagut tota una evolució, tota una comprensió del que volem explicar, sempre sobre els eixos aquests que estem treballant. Un és divulgar una idea complexa, una idea que no costa, que no és gens fàcil de divulgar en aquests temps de polarització intel·lectual que estem visquent. Una altra idea, doncs, explicar que la immensa o una part important de la població mundial viu sota règims federals i que possiblement és l'únic sistema que permet conviure realitats culturals i ètniques i socials complexes. I finalment una idea fonamental que és estimular el debat insisteixo, en uns temps en què sembla que tot és blanc i negre i que en fa por la complexitat. I per tant som conscients que estem fent un projecte una mica quijotesc, no? Quijotesco, els traductors això tindran problemes per traduir. Sabem que estem navegant amb aigües procel·loses en temps complicats, però com que sempre hem tingut una mica aquesta tendència a anar de contracorrent, no? Ja des de l'època sovint em diuen, ja des de l'època de l'antifranquisme ja navegàvem a contracorrent, sempre hem navegat a contracorrent i seguir defensant aquestes idees avui dia a Catalunya, però també en aquesta Europa que alguns som encara molt escèptics respecte a la possibilitat que la puguem fer avançar en sentit federal, doncs defensar aquestes idees em sembla que és un acte de valentia i que per tant l'hem de seguir fent i només ahir us la vaig, els que éreu a la presentació ho vaig explicar, però és que a mi de les moltes frases que hem anat recollint, de totes les entrevistes que hem anat fent, n'hi ha moltes que m'han agradat molt, algunes molt optimistes, com la d'en Cohn-Bendit, que deia, estic convençut que d'aquí 40 anys tindrem una Europa, una república europea federal, i dius tant de bo, però sí que hi havia aquesta frase de l'Emma Bonino, que havia estat comissària europea i que venia a dir allò de dir entenc perfectament la complexitat, la dificultat de la idea federal, però que qui em sàpiga dir quines alternatives i plau que aixequi el dit, perquè de moment no en sé veure cap i la renacionalització ens porta cap a un escenari molt antic i molt conegut i per tant l'escenari de futur ha de ser federal sí o sí. Res, us volia dir això i aquí estic per qualsevol comentari o dubte sobre la pel·lícula. Gràcies.
Soc un membre d'aquesta organització. Micròfon. Deia que soc un membre d'aquesta organització i voldria agrair tots els que han fet possible aquest acte i aprofitar per fer una pregunta als eurodiputats que tenim a la taula. El procés de federalització d'Europa, vist des del Parlament, va endavant o va endarrere? Fàcil de contestar. A veure, la meva impressió vist des de fora és que va enrere. Però què pot fer federalistes d'esquerres i altres associacions federalistes europees per promoure i per impulsar aquest procés de federalització d'Europa? Amics, companys, bé, en primer lloc agrair molt les intervencions i agrair un cop més que han vingut, potser només alguns comentaris. Primer sobre la reflexió sobre la sobirania que feia abans el Domènec. Jo crec que el problema fonamental avui a Europa és que la sobirania s'ha difuminat. Jo no crec que nosaltres ens haguem de posar en contraposició a la sobirania. Al final, la sobirania no deixa de ser l'exercici de la democràcia, de la capacitat de governar-se els ciutadans a si mateixos. El problema avui a Europa, des del meu punt de vista, és que la sobirania està difuminada. Els estats membres no són capaços d'exercir-la plenament, perquè un estat membre avui en dia no és capaç d'exercir plenament la sobirania, i hi ha un tema que treballem molt al Parlament Europeu en aquest mandat, que és el tema fiscal, en el qual els estats membres són incapaços de garantir els seus ingressos fiscals, perquè davant dels mercats financers i de la lliure circulació de capitals no ho poden fer. Per tant, la sobirania fiscal avui en dia no existeix per part dels estats membres. Però el problema també, des del meu punt de vista, és que l'àmbit supranacional de construcció als Estats Units d'Europa, que dibuixava l'Spinelli, estan per construir, i no tenim avui en dia una sobirania plenament europea, tampoc on hi hagi un demos plenament democràtic que estigui avui en dia gestionant aquestes coses, perquè tenim un dèficit estructural de representació i de control democràtic a les institucions europees. Per tant, més que dir que hem de defugir de la sobirania, jo crec que hem de ser capaços de col·locar, que el Javi apuntava alguna cosa a l'inici d'això, hem de ser capaços de col·locar la sobirania en l'àmbit institucional on avui ens permet exercir-la, que no és altra cosa que ser capaços de governar-nos com a ciutadans. I des del meu punt de vista, i per això soc un federalista europeu convençut, aquest àmbit és l'àmbit federal europeu, no pot ser un altre. Sense un àmbit federal europeu fort, avui en dia, cap dels estats membres actuals serà capaços de mantenir el nivell d'ingressos fiscals que ha tingut des de la Segona Guerra Mundial i, per tant, mantenir un estat del benestar digne d'aquest nom. És impossible si no tenim una estructura federal a escala de la Unió Europea. Per tant, jo crec que és una primera reflexió a fer. No vull entrar en el tema del dret a decidir de Catalunya perquè això ens portaria un debat a tota la tarda i no vull provocar ningú. Sobre el tema de la pregunta que plantejava la Sara, jo crec que és evident que molta gent considera que d'alguna manera la proposta federal podria ser una solució aquí a Europa per l'encaix per una nova relació entre Catalunya i Espanya. Jo crec que hi ha molta gent que també veu que serà molt difícil que això pugui ser així si no es produeix una votació també a Catalunya en algun moment. Però en qualsevol cas, jo crec que sí una cosa que nosaltres hem de posar en valor del canvi del sistema de partits tant a Catalunya com a l'Estat. Nosaltres hem de ser conscients que davant del ressorgiment de l'extrema dreta a escala de la Unió Europea, de les pulsions i els moviments totalment antieuropeistes i euròfobs que hi ha a escala de la Unió Europea, no ho tenim això a Catalunya ni a Espanya. Afortunadament, el sistema de partits a Espanya s'ha esmicolat a trossos. En les últimes eleccions, malgrat també per l'element més fragmentat de la història, no tenim ni una sola formació política antieuropea, ni una. Això en el context europeu és únic, i passa igual a Catalunya. El moviment sobiranista i independentista ens agradarà més o menys, però és un moviment democràtic pro-europeu. I per tant, això ho hem de posar en valor. En el context europeu això és pràcticament únic. M'atreviria a dir que Portugal i Espanya són els únics llocs on no han emergit aquest tipus de fet. I per tant jo crec que ho hem de posar en valor. Sobre el tema de la llengua, jo crec que, en fi, jo soc un defensor del model lingüístic de Catalunya, crec que a més és un model lingüístic d'èxit i s'ha de defensar. S'ha de defensar de quan es fan pactes a Madrid entre partits que es volen carregar la immersió, com quan es fan propostes i determinats manifestos a Catalunya que crec que li fan un flac favor al català, francament. Jo això ho hem dit públicament i ho dic per la pregunta que feia el company abans, crec que és un error. El model d'immersió lingüística és un model des del punt de vista d'èxit i aquí evidentment tenim una batalla amb el tema del català. Penso que el català és això que estem fent avui de parlar en català aquí no ho podem fer mai.
Mai. Això és perquè és un acte nostre, això no ho podem fer mai. El català és la primera llengua utilitzada a la Unió Europea no reconeguda. La primera de totes, amb molta diferència de la següent, amb moltíssima diferència. Evidentment, doncs sí, és una anomalia que el català no estigui reconegut a escala de la Unió Europea i això ho hem de defensar i ho fem amb el Javi i amb els altres diputats. Aquest és un objectiu nostre compartit que algun dia puguem parlar el català al ple. I sobre si el federalisme avança o retrocedeix, jo crec que el Parlament Europeu malauradament tenim la impressió, jo tinc la impressió, crec que el Javi estarà d'acord amb això, malauradament retrocedeix per una cosa que intentava assenyalar al principi. En el fons, el procés d'integració està patint una redefinició del rol de cadascuna de les institucions. Normalment, en la terminologia de l'europeisme sempre es parla de les institucions comunitàries i les intergovernamentals, les comunitàries com el motor de la integració federal. Bàsicament és la comissió, que va ser, continua sent cada cop menys, però continua sent un embrió d'un poder ser un govern europeu i un autèntic Parlament amb capacitat de fiscalitzar-ho tot. Les institucions federalitzants comunitàries estan sent marginades pel Consell, voluntàriament des del meu punt de vista. I hi ha una voluntat política que el Parlament, que la Comissió cada cop vingui menys. Penseu, només heu de veure el paper de la Comissió Europea en aquests moments, molt tímida, fa propostes sobre la crisi de refugiats, però té moltes dificultats perquè les seves propostes siguin tirades endavant. Hi ha una certa voluntat que aquestes institucions quedin una mica cada cop més al marge i que el pes del Consell s'imposi sobre tot. I crec que aquest és un problema. No vull entrar tampoc en el debat, però crec que evidentment tenim un problema amb la Comissió Europea actual. Jo crec que en l'època de Jacques Delors probablement estaríem en una situació molt diferent que amb la presidència actual de la Comissió Europea, però aquest és un altre debat. I després, en el marc del Consell, també crec que hi ha una dinàmica perversa, perquè el Consell, malgrat ser un organisme intergovernamental, tenia dinàmica federalitzada, de ser capaços d'establir majories en determinats àmbits, de ser capaços de... I ens hem convertit el Consell en una espècie de bazar en el qual, i Espanya això en els darrers anys, el govern del PP ha sigut especialista en crisi de refugiats. Va a Espanya al Consell, què vol? Jo a mi no m'ha vist ningú, l'aceite en Melilla deixa-m'ho tranquil, i va al Consell només a defensar això. No hi ha ningú que... Ja no es va al Consell a dir, a veure, globalment com a europeus que ens interessa, quin és el projecte per donar una sortida compartida. La lògica federalitzant del Consell d'alguna manera també ha quedat una mica tocada. Per tant, hi ha una batalla política a donar, fins i tot cultural, i per això jo crec que és molt important que entitats com la vostra estiguin avui aquí. I acabo, perquè m'he allargat una mica massa, sobre els periodistes internacionals, sobretot no faltava la Rambla del Carmel d'aquí uns dies, que sabeu que li fem un homenatge cada any a Barcelona als brigadistes internacionals, i crec que és d'aquí un parell de setmanes que ens acostumem a trobar per rebre els homenatges. Gràcies. Bé, jo també afegir algun comentari. També les coses que heu dit, totes molt interessants, intentar respondre alguna pregunta. Primer, per seguir una mica el fil del que comentava l'Ernest, que m'ha semblat molt interessant, sobre sobirania, però jo crec que és un tema absolutament central sobre els debats que tenim aquí, els que tenim a Catalunya. Jo crec que la sobirania és una paraula molt important i un concepte molt important, i jo no hi estic en compte, no crec que estava molt d'acord amb el que Domènec, però tampoc crec que sigui reaccionari, però el que sí que crec és que és un concepte una mica rovellat, honestament, amb el món en el que vivim. I a mi m'interessa més la democràcia, diguem, que la sobirania. La qüestió és després com utilitzem la democràcia per exercir un veritable, diguem, poder democràtic. Aquesta és la qüestió, i és cert, i amb això hi comparteixo molt, que quan tothom hi reclama sobirania, quan l'art de casa nostra és el centre de la discussió, però d'altres forces reaccionàries, no a casa nostra, no és el cas, però hi ha d'altres que estan al centre de la seva discussió, hi ha d'altres forces que jo puc tenir simpatia també, com a Grècia, on la sobirania el situen al centre de la discussió, posa a palès que la gent té la percepció de que ha perdut el control i que bona part de les eines col·lectives per prendre decisions col·lectivament han deixat de tenir capacitat per fer-ho. Aquí la qüestió és com construïm la sobirania del segle XXI. Institucions capaces de prendre decisions conjuntament. I jo això ho tinc enormement clar, que la Unió Europea hauria de ser, és un espai per guanyar-hi de sobirania. I a més, i diria més, i unes relacions intel·ligents, eficaces entre Catalunya i la resta d'Espanya també és
una forma de guanyar sobirania. No només és una forma, jo crec que positiva, de gestionar el poder, com abans he dit, no? El poder per què? Per la democràcia, per la representació i per la gestió. Però jo crec que això és central en totes les dimensions i a més, si nosaltres ho vestim com molts heu parlat, que jo crec que ha estat molt interessant i tu també, la nostra forma d'organitzar el poder té una vessant social, que no és el títol 8è de la Constitució, no, és una cosa més. Hi ha una forma de relació entre les persones, de fraternitat, d'entendre que l'autoafirmació personal i col·lectiva no va en contra de reconèixer el nostre terra comú i de les nostres decisions comunes. I aquí jo crec que tenim molta feina a fer a Espanya i a Catalunya, explicar que el federalisme té una vessant social molt important, perquè això el projecte de la independència ho ha vestit així i ha estat donant les seves habilitats per guanyar, per persuadir. I aquí tenim molt camp a recórrer. Sobre el federalisme europeu hi havia dues preguntes. Avancem o no avancem, cap a on va? Comparteixo el que s'ha dit, anem cap enrere, és evident. No només anem cap enrere, sinó vivim actualment una crisi existencial del projecte europeu, la major que ha viscut mai, on està en dubte la possibilitat de no només continuar avançant, sinó que acabi trencant-se la joguina. Hem vist durant els darrers 3 o 4 anys com entrava en risc els 3 grans avenços europeus, l'euro, o els 3 grans avenços, no diria avenços, símbols de la integració europea, l'euro, l'espai Schengen, l'euro sobre les negociacions amb Grècia, l'espai Schengen amb la crisi dels refugiats i la integritat europea amb el referèndum, que al final del tercer ha acabat caient. Un dels pilars sobre els que havíem construït a Europa, i no tenim tampoc moltes senyals que les coses vagin a millor. Abans parlava sobre el que passa a altres països, l'Ernest, ho tinc aquí apuntat perquè ho he buscat, que ho he vist aquest matí, l'última enquesta a França donava 33% a les presidencials, 33% pujant a Marine Le Pen, tota la resta baixant, des de la darrera enquesta, segon Fillon amb el 17% i Hollande amb el 13%. Quan un veu això, també relativitza una mica els problemes que tenim a casa nostra, que tenim molt greus, però el relativitza, perquè les coses poden ser molt pitjors, això és molt pitjor, molt pitjor. I a mi el que, com ho veig i comparteixo, les crisis que hem anat tinguent una darrere l'altra, la nostra ineficàcia per gestionar-les, la nostra manca de donar una resposta basada en els principis que nosaltres havíem dit que era la Unió Europea, tant amb les negociacions amb l'euro i la política econòmica, l'orientació econòmica molt dura els darrers anys, la crisi dels refugiats, el cas britànic i tot el que hi ha hagut darrere, han posat en dubte el projecte en el seu conjunt i sobretot la dinàmica institucional ha estat molt perversa durant els darrers anys. La dinàmica estatal, nacional, de pugna nacional, ha acabat arraconant a institucions com aquesta o la Comissió Europea. I relacionat amb això, què podem fer? Abans ho deia, i nosaltres què podem fer per avançar això? Jo crec que aquí el gran repte és com aconseguim que tota aquesta gent, entre els que m'incloc, que no comparteix moltes de les coses que faci la Unió Europea, no acabi detonant tenint majories com les de França. Perquè la línia és fina i és molt complicat, i això ho veig a casa meva, ho veiem a casa nostra. Posaré un exemple que crec que és molt gràfic, amb això de la crisi dels refugiats i tal. Al final van haver-hi alguns ajuntaments i alguns alcaldes que van decidir baixar la bandera de la Unió Europea. La política símbols i són símbols, però ho pares a pensar una mica i és una mica estrany. Que davant de tot el que tenim ets un poble de Badajoz o de Vic, no m'igual, i dius, tu vens d'un lloc on no n'hi ha de refugiats. Bàsicament no n'hi ha. Tens una política a la frontera sud molt agressiva, Ceuta i Melilla.
que històricament el teu país mai ha tingut una política, perquè això els refugiats no apareixen ara, no? Hi ha hagut països que històricament han tingut una política d'asil, de dret d'asil molt generosa, i nosaltres no n'hem tingut. Hi ha països de la Unió Europea que han fet un esforç, que han acollit 1 milió de persones, com Alemanya, 130.000 Suècia, països ben petitons, com a Suècia, no? I alguns estats, la Comissió Europea, desbordada, que gairebé però situa algunes propostes sobre la taula, el Parlament també, i són estats que acaben bloquejant prendre decisions, entre ells el teu, perquè això és el que diu el Rajoy, que va allà al Consell i surt allà, bueno, amb els refugiats què fareu? Bueno, nosotros ya hemos aceptado, ¿no? Los que nos quieren enviar, com si fos la factura, ¿sabes? I clar, després, amb aquest programa, tu despenges la bandera de la Unió Europea i dius, no pots apuntar cap a l'altre llocs, saps? Quan els problemes són més de les capitals que de Brussel·les, en aquest cas, i sense tampoc treure, sense premiar les institucions comunitàries, que ens haurien de fer les coses molt millor. Però aquesta lògica, que és jo diria com instintiva, de dir, bueno, no funciona bé, no ho fem bé, però alhora la resposta és el replegament, és pitjor encara, perquè justament és aquest replegament el que ens està matant. I jo crec que serà la gran paradoxa, que no és gens fàcil de gestionar, opinió pública, debat públic, perquè això després té una implicació directa a les institucions. Jo no sé com ho farem, però el que intueixo és que el mètode sobre el que s'havia basat la integració europea, que era, la fórmula era molt consens entre les grans famílies polítiques durant 50 anys, la democràcia cristiana també havia estat molt implicada en la construcció europea, unanimitat dels estats i després integració, ampliació, aquest esquema jo crec que ha caducat o ja no serveix tant com haurem de pensar una altra fórmula, polititzar-ho més, fer més contrast, ser capaços de prendre decisions sense que hi hagi unanimitat o que alguns puguen prendre decisions sense que tots vulguin i fer potser velocitats diferents. Sobre Catalunya i Espanya, que abans heu comentat, això ho veuen bé, no? Aquí jo crec que el debat i totes les posicions a Catalunya són molt legítimes, el que passa que en el debat públic català, quan es parla de la comunitat internacional i de l'exterior sobre les postures que es té, jo honestament crec que es construeix un imaginari real, respectant totes les postures que hi ha. I, òbviament, quan algú de fora expliques que hi ha un conflicte polític i que la teva via és dialogar, negociar, reformar i votar, doncs normalment troben, home, això és raonable, no? I amb això, i abans s'ha dit al principi, tampoc per polemitzar, però no vull polemitzar, però vull dir que jo crec que la sortida ha de ser d'alguna forma referendària, segur, haurà de ser. Però també reconec que en l'àmbit internacional, i també intentar fer una aproximació escèptica, després del que ha passat a Gran Bretanya, el mètode referendari ara mateix tampoc és el que es vegi que sigui la millor fórmula per solventar les coses. I no, com a mínim, diguem, aquí no ha guanyat punts, saps què vull dir? I a la comunitat internacional no ha guanyat punts. I també cal ser honestos, no? Perquè la sortida de Gran Bretanya a la Unió Europea, això ho va dir la Le Pen, jo deia moltes coses que no estava per això, però jo crec que tenia d'acord, jo sé que estava d'acord, però és el més important que ha passat a la Unió Europea des de la caiguda del mur de Berlín, jo crec que és això, que l'impacte que tindrà serà molt gros, no ara, sinó els primers mesos, sinó a llarg plaç. I, per últim, sobre la lleialtat que s'ha comentat, que jo crec que és veritat, hem de ser capaços d'explicar, mireu, una de les coses bones que té el federalisme és que no ens estem discutint tota l'estona i que aquesta lleialtat perdura en el temps. La perdurabilitat de les institucions, que honestament crec que és molt positiu, perquè els governs passen, la gent passa i les institucions hi queden. És més, el que es veu és que les societats més
més igualitàries són les que tenen institucions més sòlides, de fons, que no tenen tensions institucionals fortes. I aquí també hi ha molt camp a recórrer, no? L'autoafirmació, també nacional, no passa per la lleialtat, pot passar per la reflexió, però no, es pot fer amb les coses. I sobretot en un debat també en l'europeu com el que tenim, no? Que sembla que tota la reafirmació nacional passi per, com deia Aznar, ir de Pedigüeña a Brussel·les, que és molt visual, no? Nadem contracorrent, perquè el que està passant els últims anys és en contracorrent, però jo almenys amb la sensació que la raó està de la nostra part, no? Abans algú ha dit, nosaltres, el federalisme com el socialisme i altres idees, som fills de la raó i de la il·lustració. I el temps està a la nostra part, perquè la humanitat, encara que doni passos enrere, acaba caminant cap endavant. I jo crec que això també és el federalisme. Davant meu, per atzar imprevist, hi ha un martell. Em va servir per marcar l'hora que potser que aixecar-nos, no sense agrair-vos la presència i recordar-nos que al sortir hi ha una taula amb alguna informació o documentació sobre nosaltres. Josep Lluís? Sí, a mi m'agradaria fer una petita intervenció i també hi haurà una pregunta. Però si és petita. Però molt petit i molt curt. Jo soc en Josep Lluís Salazar, jo he treballat a Nacions Unides i també a la Comissió Europea i al final a l'Agència Europea de Medi Ambient. Ara, com sabeu, estic de tornada a Catalunya i estic a la Junta de Federalistes d'Esquerres. Aleshores, només, primer per agrair als dos parlamentaris, tant a Ernest Hurtasun per canviar l'ordre i en Javi López, perquè hem organitzat aquest tema. Fa un any vam començar trobant-se i a preparar aquesta visita que fem ara aquí, que hem acabat avui aquí al Parlament Europeu, que és només el principi, o sigui, allò que seguirem, allò és el principi d'una llarga amistat, i seguirem treballant, i que a més, i aprofito aquí una pausa publicitària, també per tots els companys, companyes i companys que esteu aquí, que col·laboreu amb el grup que coordino jo a la Junta, que és del Federalisme a Europa i al Món, i farem encara més activitats, però necessiten més participació, o sigui que ja que us heu mogut, també aniria a Brussel·les, compto amb vosaltres en totes aquestes qüestions, i farem, només anunciar un tema conjunt, Sílvia, dic Bea, que fem el tema del manifiesto de Ventotene, ara a l'octubre, si no m'equivoco és el dia 17. No, en noviembre. ¿Qué día es? El día 10, vale, para adelantarlo ya, el día de noviembre. Y otras actividades por ejemplo, sobre el tema del Brexit, sobre el federalismo europeo, sobre la situació que estem. De totes maneres, un parèntesi, que evidentment que tenim raó, però, cuidado, la Guerra Civil Espanyola també ens dona, i això era una conclusió molt interessant precisament que va fer en Camí, que va dir, a la Guerra Civil Espanyola vam aprendre que pots tenir raó i perdre. Cuidado, vull dir que hem de lluitar fort. I aleshores, una reflexió després d'aquest tema, que espero la vostra col·laboració per aquests temes de federalisme europeu al món, la qüestió que jo he estat uns dies de vacances i al tornar, el dilluns, vaig sentir unes declaracions del govern de la Generalitat que deia a les emissores de ràdio que decidirien, dins de poc s'ha de decidir que el govern de la Generalitat o des de les institucions, ja veurem com ho fan, qui és català i qui no és català. Un tema molt preocupant, perquè tenim casos a la pròpia Unió Europea, per exemple a Letònia, sobretot, on hi ha una majoria de la població que són europeus, són ciutadans de la Unió Europea, i que estan exclosos, que són d'origen rus, i que estan exclosos de drets polítics, no poden ser funcionaris del seu estat. I això, cuidado, perquè aquí anem amb una deriva molt perillosa i crec que com a federalistes d'esquerres hem de, evidentment, ho tenim que debatir, ho tenim que treballar i hem de veure quines propostes fem. I també m'ha agradat molt totes les vostres intervencions i també un tema que ha tocat Sílvia, dius, que m'ha agradat molt, que tu has fet referència a un tema que també està en regressió a la Unió Europea, que és el tema de la llibertat d'establiment, o sigui, la llibertat de treballar en un altre estat de la Unió Europea, que cada vegada més, a nivell pràctic, s'està limitant. La gent jove, ho sabeu perfectament què està passant. La meva filla està treballant a París
i ho està vivint, i això és a França, i espera't que no avanci més al Front Nacional, per exemple, a França. Clar, hi ha moltes limitacions. Aquests són temes que evidentment els tenim que treballar també. Bé, no em vull estendre més, però si voleu fer algun comentari sobre aquesta qüestió d'això que estan dient, de que decidiran qui és català i qui no és català, jo considero això un tema molt perillós. Moltes gràcies a tots. Gràcies, Lluís, gràcies a tots. Gràcies de nou a Javier Galmés i bona tarda a tothom.